que dic que he anat a l'Esplau, saps? A voltar, a no fer res, a no comprar. No he comprat res, no, he anat a voltar. Després de la bici, saps què em passa? Jo he anat a fer bici. He arribat a casa empapat, molt suat, no m'ha plogut per sort, perquè mira que és cobert el cel. I, bueno, per sort, em dóna igual, la veritat. Si em plou, si és que ja estic empapat, saps? No, i ara que fa bo, no, cap problema. M'he dutxat. Saps aquells dies que dius, doncs no m'afeitaré? Després de la dutxa dic, no, avui no m'afeito. I no m'he afeitat, així que demà m'afeitaré. Després I total, que he agafat el cotxe i he anat a l'Esplau, com et dic. I aquesta primera foto que estàs veient, que ja deus estar cansada de veure aquesta fotografia, doncs és la fotografia que prenc de referència quan pujo les escales mecàniques del pàrquing. Ja t'ho he dit algun cop. Jo he de fer una foto, perquè si no, no sé on he deixat el cotxe, no sé per on he de baixar, jo no trobo el camí és les molles de pa, que era aquell conte que deixaven els d'allò. Doncs igual. I he anat d'allò, i he mirat coses, i he vist un ocell. Ara parlant de les molles de pa i els ocells. I he vist un ocell, calla, que et diré de quin ocell es tracta. I m'ha agradat. Jo no sé com estic construït, tu, però a mi m'ha agradat. Jo, per mi, que fica mofi tenori, o una cosa així. I com que no tinc ni idea, saps? Perquè jo estava darrere d'una... Bueno, ja ho veus, de la vitrina aquesta. Vale. Doncs no he demanat a ningú, no ho he agafat, era 4,99 el preu. Però clar, dius, és que no tinc necessitat de gastar 4,99 amb aquest ocell. O sigui, si jo els tinc gratis mirant-los saps? Tota l'estona estic mirant ocells, però la realitat, ocells de veritat. Bueno, però aquest m'ha agradat. I ara li pregunto això que fem molt malament, saps? Ara ja el nivell de mandra ja dóna por. Li pregunto, jo tinc molta confiança. Jo tinc molta confiança amb el Gemini IA, que és la intel·ligència artificial del Google. Bueno, em tracta divinament. Molt bé que em tracta. A mi, de vegades no em respon el que hauria de respondre, vale? Però jo li tinc confiança. Vale? Total, li dic, escolta, què em pots dir alguna cosa d'aquesta figureta que he vist a la Dream o a la Juguetos, que es diu Mofi Tenori? I em diu, crec que tens un ball de lletres molt divertit amb el nom. Cosa completament normal perquè els noms en japonès a vegades costen d'enganxar la primera, em diu tu. El que has vist a la botiga Dream no es diu Mofi Tenori, sinó Mofu Tenori, Friends, de la coneguda marca Bandai. Bueno, vale, disculpa, tu, crac, que tu manegues molta informació. Jo sóc molt nou en aquest món de les joguines, vale. I tu també, tros de... Bueno, i no entro en discussió. I em diu que el nom significa... Bueno, el concepte em diu és pur estil kawaii japonès. Jo no tinc ni idea què és kawaii, home. Jo em quedo pitjor encara. Ara jo ja estic pitjor que abans de saber què és estil kawaii. Jo no sé què és estil kawaii, mira. I aleshores em diu mofu i unes lletres en caràcters japonesos. Diu, és la onomatopeia japonesa per a descriure una cosa molt suau, flonja i peluda. I tenori significa literalment que cap al palmell de la mà. I continua, saps? Jo em quedo així garrativat, dic, però jo... Bueno, total. I diu que té un tacte molt especial, que diu, a diferència de les figures de plàstic dur habituals, la línia mofu té un acabat conegut com a flocat, té una textura de vellut o de felpa molt fina al tacte, que fa que semblin ninos de peluix en miniatura, la temàtica. Són col·leccions d'animals, especialment ocells, molt bufons, com ara ocellets grassonets, cotorres, rutilants o petits mussols, i altres mamífers petits.
La mida són uns 5 o 6 centímetres. Dic, ja vas malament. Ideal per portar la mà o decorar l'escriptori. No, o decorar l'escriptori. Vas malament perquè aquesta no té 5 o 6 centímetres, és una mica més. No ho veus. No, és Gemini. El Gemini. I diu, el format caixa sorpresa, la Blinkbox, diu, es venen generalment en forma de caixa tancada sobre sorpresa, de manera que no saps quin animalet et tocarà, però que no ho estàs veient, que està la fotografia de la bèstia. Pensa una mica, home, sí que ets artificial, sí. Ara d'intel·ligent no tens gaire, ja t'ho dic. Ja no ho veus, però únicament has de mirar una mica. No veus que aquest animal no és sorpresa, que et fica el dibuix ni Blinkbox ni hòsties, saps? Home, aleshores tinc paciència i li pujo una captura de pantalla, ¿vale? I li dic, amb paciència, li dic, és aquesta figureta, li dic. Diu, i saps què em diu? Diu, ostres, doncs tenies tota la raó del món. Retiro completament el que t'he dit abans sobre el ball de les lletres. A la imatge, i em diu, captura de pantalla 26, unes dades, es veu de la fotografia que li he pujat, no m'interessa res. Diu, es veu clarament que a l'etiqueta del preu de la botiga posa literalment mofu tenori. L'error és de la pròpia botiga a l'hora de fer el cartell, ja que han barrejat conceptes però tu no ho havies llegit a la perfecció. Culpa meva. Deixa'm en pau, home. Això és intrascendent. No ho veus si s'han equivocat a la botiga, si no, sí. I total, que em diu que mirant les imatges, diu, ara sí que et puc donar detalls exactes d'aquest ocellet tan bonic, em diu, saps? Ara em fa la pilota, saps? Diu, quin ocell és exactament? És que es fa les preguntes sola, saps? Jo com que penso que és una maquinària trastocada, jo li segueixo la corrent. Habitualment la meva manera de fer amb aquesta Gemini, jo sí, home, sí, el que tu diguis. Diu, a diferència de la línia Mofu que tenen en acabat de vellut, els de la col·lecció estàndard Tenori Friends, com el que es veu al sobre de la caixa, són de vinil suau, Sofubi. Són figures massisses de plàstic tou, molt agradables, que tenen un aspecte de peluix rígid i de línies molt arrodonides. A més, veig que està superbé de preu, 4,99. Normalment a internet o a les botigues d'importació es ven una mica més cars. És una monada de figura, em diu. Home, doncs nota molt, no?, que em vols tindre aquí menjant saps? Hauràs de millorar molt, hauràs de millorar molt perquè jo agafaré una pedra i te l'estamparé, mira què et dic, perquè no em soluciones la vida, tu. Ara em fiques que si l'ocell, que si no... És que són dades que no són interessants, vols que et digui. Ja ho veig, que és una figura japonesa, perquè ja veig els caràcters que són en japonès, saps? Que cap el palmell de la mà tatia, perquè aquesta no cap al palmell, ja sé que ha rectificat, que són, saps? I Sofubi, ja no sé si creure't o no creure't. Per mi el Sofubi, fins que no ho toqui, no ho sabré, saps? 4,99, doncs mira, diu, el preu està molt bé. Jo no necessito gastar 4,99 en un ocell que no és un ocell, que és un plàstic, saps? Aleshores, hem de parlar, tu i jo, Gemini, perquè te m'envalentones, et fas la mestra i no. No, aquesta actitud en mi, ja me la pots anar canviant, saps? Que diuen que aprens depenent de qui tens a l'altra banda, doncs mira, aprèn-te que a mi aquesta actitud teva jo no la veig, saps? A mi baixes el to una mica, te'n baixes una mica el to, i ni tu ni jo som mestres de res aquí, saps? Som aprenents, tu ets un aprenent com la copa d'un pi, saps? Tu repetiràs curs, mira què et dic, perquè molts cops, jo també m'equivoco, però jo no ho veig, no t'hi veig passant de curs, ara que som al juny, jo no sé si t'aprovaré, per mi estàs en un 4, saps? No un 4 sent condescendent, en fi.
Bueno, total, que no sé com acabarà aquesta pel·lícula, ara no sé si... Ara, clar, el que passa que el punyeter, el Gemini o la Gemini, ara m'ha donat ganes d'agafar l'ocell aquest del demoni. Ara no sé què fer, tu. Mira, ara mentre et parlo estic en calçotets, perquè estic editant el vídeo i és... Ara quina hora és? No sé si em donarà temps de... És que ara ja m'agradaria tindre l'ocell aquest, saps per què? Jo perquè no sóc una persona ben acabada, saps? Jo tinc fugues, tinc fissures, saps? I mira, jo ja plego per avui, perquè adeu. Bueno, ja m'ha passat la falera. Escolta, ja m'ho he pensat millor, ara vaig a una reunió important que tinc i l'ocellet ja ho deixo per una altra ocasió, saps? Perquè jo, si he après alguna cosa en aquests temps, és a controlar-me, saps? A apaivagar el desig, a dir, a temperar les coses, a dir això no és necessari, vull dir, a poc a poc, les coses a poc a poc, i com has vist, no? En multitud d'ocasions això no ho necessito, i no siguis tan freaking, i clar, perquè pensa que jo ja amb 60 anys, home, si no em sé dominar els desitjos als 60 anys, saps? I si no tinc les coses clares ja, però amb una claredat absoluta, amb una nitidesa que saps? Home, em va parar. Ara jo vaig a fer coses, Em sap greu haver-te fet perdre el temps, però... Hola. Mira, ¿puedo hacer una pregunta? Tienes aquí unos pajaritos, o un pajarito de 4,99. Ya. Quiero saber si tienes más modelos. Solo tengo los que están aquí expuestos. Entonces me llevo ese que está expuesto. Vale. Sí. Pensé que tenías más, por eso dudaba. ¿Es este pequeñito de aquí? Y estos, pues mira. Ah, vale, tienes estos modelos. Sí, déjame verte cuál. Vale. No tenía ninguno. Espérame. En realidad, ese de ahí. ¿Ese te ha gustado? Sí. Creo que sí está aquí arriba. Vale. Ah, exacto. Oh, sí. ¿Porque qué modelos tienes? Este. Vale. Este no. Es como una lechuza. Vale. Es una lechuza. Espera, te ayuda. No te preocupes, ya me... El pollito. Vale. Vale. Ya está. Pues mira, entonces yo creo que vale, suficiente. Pero ahora dudo. Mira, si me llevo el pajarito. Muy amable. Muchas gracias, Antes que vaya bien. Hola. Yo no puedo cuando estás. Me lo guardas aquí, que ves que pone contacto. Sí, por favor. Pero mira, revísame que sea la X, Sí, esto es la X que la hice yo. Bueno, cobra primero. Ayer fue 3, ¿no? Ayer fue 3. Vale. Toma, mira. Hola. Hola. ¿Bolsita quiere? No hace falta. 4,90. Muy bien.
no et vull sentir dir absolutament res. Ni risites ni risitos. Xxt, que aquí en silenci, saps? Perquè mira, jo de vegades, jo no sé què dir, veus? Jo deixa'm uns minuts que estic com sota terra, saps? Que jo em tinc molta confiança, saps? El que passa que de vegades, no ho sé, de vegades ja no, ni pio, no a l'ocell, no li dic a l'ocell, t'ho dic a tu, ni pio. Xxt, muts i a la gàbia. Xxt, deixa'm passar aquests minuts de tràngol. Deixa'm, va. Tranquil·litat, sobretot tranquil·litat. Hombre, deixem una mica de tranquil·litat. Deixa'm respirar una mica, que sortiré a dalt i... Oh. Sí, noia, sí. Mira, és que l'he vist allà, saps? I un pollito, i m'ha ensenyat un mussol, i una cotorra, i jo sentia coses a l'estómac i he vist, i dic, ai, que me les agafaré totes. Ara, com que tinc un domini de la situació extraordinària, m'he atemperat els ànims i li he dit, tan sols l'ocellet, sisplau. Has vist? Que fins i tot s'han quedat les dependentes han xiuixat entre elles. Oh, quin domini de la situació aquest home, cosa més atemperada no hem vist aquí mai a la botiga nostra. No, o és que jo no sóc japonès de miracle, ja t'ho dic. Jo no he nascut a un temple de fer meditació de xiripa. Jo he nascut al costat del camp del Barça, a la maternitat, saps? Allà que és paret en paret. Vale. I es veu que jo ja he nascut així, saps? Amb aquests deliris, saps? Bandai, número de referència, no sé què, no sé quantos, una veu, 3 puntets, i mira quin... No em diguis que no és bonic. Jo no sé si és sofubi, perquè és dur. Això és dur, saps? És bonic, veus? Jo ara ja no em faré la col·lecció perquè no em cal, saps? Veus? Però jo, si més que res, t'ho he agafat per tu. Vull dir, ara es quedarà amb les... He pensat, jo no el necessito, però he pensat, ara el meu públic es quedarà amb les ganes de veure de veritat a l'ocell aquest. Li faré, jo no tinc coses d'aquestes que es fica i donen voltes soles, però jo ja a la mà ja te la faig donar voltes, que és el mateix, i t'estalvio el mecanisme, saps? Que quan més natural millor les coses. Per això, bueno, total, que dic, va, no, ara es frustrarà si no veu l'ocell de prop, saps? I te l'he hagut d'agafar per tu, Jo no ni el necessito ni res, jo tinc ple domini de la d'allò. Veus? És que em mira així, i em mirava així, saps? Des de dins de la capsa, dic, jo l'he d'alliberar, aquest ocell que està dins de la capsa aquesta, i jo he sentit coses per dintre de bona gent, perquè això únicament ho fas si ets bona gent. Dus, agafes la capseta i l'obres i alliberes a l'ocellet i el deixaré per aquí, si vol volar, que voli a la terrassa, i així ja tu ho has vist i tots contents. Bueno, total, en definitiva, un desastre, ja t'ho dic jo.